just ja en l'equador del concert i anem a deixar que fluïsca tot el que estem vivint i que cada nota que ha sonat ressone dins nostre. Ho farem donant pas al torn de paraula. Rebem així aquest atril al president de la Colla, Alfonso Sánchez, i també al president de la Junta de Festes, Juan Francisco Massaneta. Molt bona nit a totes i tots els assistents i radioients que ens escolteu mitjançant l'emissió en directe a Ràdio Cocentaina. Benvinguts a la 18a edició del Concert de Música Festera, que amb molta il·lusió hem preparat i esperem estar a l'altura de les composicions. Gràcies, en nom de la Colla, per acompanyar-nos aquesta nit tan especial i en la qual tenim el plaer d'encetar els tres concerts de música més arrelada a les nostres festes de monjos i cristians. En nom de la Colla, volem mostrar el nostre més sincer agraïment pel seu patrocini, en primer lloc, a la Corporació Municipal de l'Ajuntament de Cocentaina i, en segon lloc, a la Federació Valenciana de Dolçaines i Tabals. Agrair també la col·laboració i servici de les regidories de Cultura, Tradicions i Festes, així com la col·laboració de la Federació Junta de Festes de Cocentaina. I no oblidar tampoc el suport de tots els nostres socis. Des d'ací, felicitar a tots els músics presents a l'escenari pel seu treball i, en especial, el nostre director Francisco Valor. Res més, desitjar-los que acaben de gaudir del concert i que passem molt bona nit. Alcaldessa Mireia Estepa, consejal de Festes Octave Cerdà, president de la Colla i Tabals Dolçaines de Cocentaina Malpasset, senyor Alfonso Sánchez, director senyor Francisco Valor, vicepresident musical de la Junta de Festes i membre de la Colla Santi Prats, membres i alumnes joves de Malpasset, presentadora del concert Maria Nieves Pasqual, amics de la música, molt bona nit a tots. El president Sánchez, Alfonso, em demana molt amablement que mentre els músics descansen es dirigisca unes paraules. Si em permeten, els contaré una anècdota que vaig viure amb els membres de la Colla farà ara uns 10 anys, més o menys. Esto es increíble, qué barbaridad. Se lo tengo que contar a Paco. Estes paraules d'admiració les pronunciava l'actriu Carmen Platero, que aquella nit del dimecres de la setmana festera va tindre a bé entrar a la fila Maseros per saludar al senyor Enrique Gisbert, germà del nostre benvolgut Paco Flautí. La coneguda actriu madrilenya es va trobar de sobte en la visita que tots els anys es fa a la Colla amb el passet. Me puedo quedar? Clar, dona, això faltava. Atònita i amb cara d'admiració assistia la musa de Paco Umbral a una actuació improvisada, espectacular, amb molt de sentiment, en un desordre organitzat, com si es tractara d'una pel·lícula de Berlanga. La nit anava pujant en intensitat. De repent, una marxa mora. De cop s'improvisa una esquadra de músics i festers, capilenyos, muladís, llaneros, maseros i membres d'altres filaes. Tots en bona harmonia i germanor, com diu el nostre himne. Al cap de l'esquadra, un membre de la Colla, que de sobte havia abandonat la xirimita al sentir els compassos dels bereders. L'esmentat músic formador, moltó de cognom per més ressenyes, ens feia vibrar en la seva majestuositat cadència de bon formador. En resum, una nit espectacular i inolvidable que aquell il·lustre visitant de segur va disfrutar i que tots van quedar ben pagats de que li agradara i compartir amb tots nosaltres aquests moments màgics que sense preparar-ho ens regala la festa. El que té la música pels valencians que habitem en aquestes comarques ens fa disfrutar, compartir, ser més sociables i cap, més autèntics, a l'estimar la nostra cultura i respectar les nostres tradicions. La música ens identifica com a éssers, com a grup i com a cultura, tant per les arrels identitàries com per la localització geogràfica i èpoques històriques viscudes. Donem les gràcies a esta Colla de Dolçainers per cuidar tan valuós patrimoni. Amb un verset que la Colla i els maseros actualitzem i cantem tots els anys, m'acomiade de tots vostès. Ofegats dient que estàvem i del toll se n'ha eixit, amb el fons de president i Paco Valor molt ben dirigits. Molt bona nit a tots, amb una festa, visca la germanor i visca Sant Hipòlit. Gràcies als dos presidents. I ara reprenem el fil del concert. I què seria d'una entrada sense els seus sensuals ballets, tant els dels professionals
com el de les xiquetes de la fila. Li donen colorit a l'entrada i arrenquen els aplaudiments del públic. El primer ballet que tenim pertany al bàndol cristià i va ser un encàrrec de la comparsa Saudites d'Ontinyent en 2019, any de la seva capitania, tot i que la primera vegada que va sonar en concert va ser en aquest mateix concert, però de l'any 2018. Amb aquesta peça, Marcos ens traslladarà a la sabana africana, amb uns ritmes molt percussius que posen de relleu la secció de percussió que també domina Marcos. De sobte, estarem envaïts pel caminar d'animals africans i dels propis indígens amb les seues danses. Sota la direcció de Francisco Valor, Malpasset i la secció de vent metal interpreten Àfrica de Marcos Verdú Verdú. Ah! Que tenim està d'aniversari. Si els dic cavall de foc, ja saben de sobre de qui estic parlant veritat. D'altre, dels grans mestres que sempre ha tingut en la dolçaina un instrument fonamental a l'hora de compondre música festera. Ell és José Rafael Pascual Vilaplana.
Cavall de Foc, enguany, serà com a peça obligada en tots els concerts. I els ho dic perquè aquesta marxa mora complix 25 anys de la seva creació. Va ser en 1996 quan la Fila Realistes d'Alcoi, per mitjà de Miguel Ángel Alcaraz, li va encomanar una marxa mora a José Rafael amb motiu de la seva alferesia. El resultat? Una gran obra que ha quedat en el repertori clàssic i sempitern de totes les bandes de música. José Rafael va imaginar l'obra com eixe recorregut d'Ulisses fins a arribar a Ítaca, però en la persona de l'alferes, i la marxa descriuria el recorregut de l'entrada d'Alcoi. L'èxit ja el coneixen. Però avui no anem a oferir-los la marxa, tindran ocasió d'escoltar-la en els altres concerts de música festera, sinó que ens quedarem amb el ballet Cavall de Foc per a dolçaina, metalls i percussió, que va ser adaptat per a l'alferesia de la mateixa fila a l'any 2010 i que conté eixa melodia que crec que tots sabríem tararejar. Celebrem els 25 anys d'aquesta marxa. Ho celebrem amb el mestre José Rafael Pascual Vilaplana. Interpreten el ballet de Cavall de Foc. Dirigeix José Rafael Pascual Vilaplana. Els ballets ens han encisat, de nou el bàndol cristià aglutina el protagonisme en aquesta entrada musical. De Francisco Valor escoltarem Pas al Pas, dedicada precisament a la seva colla, el Malpasset. Aquesta marxa va obtindre el segon premi al tercer concurs de composició Música al Castell de Dénia l'any 2005. Més que una colla, una família. Són les paraules que podem llegir a la partitura i que Francisco dedica molta estima als malpasseters. I precisament ells li demanaren que fera una versió per a metalls i dolçaines, la qual la va realitzar en ple confinament, en abril de 2020, estrenant-se en aquesta 18a edició del concert de música festera del Malpasset. Francisco Valor segueix capitanejant la nit, ara amb la marxa cristiana Pas al Pas. Thank you.
El dia mor i arriben les llums de la nit. S'encén l'enllumenat, que fa lluir més si cap els seguicis del bàndol moro. Tenim ja l'última peça, la que tancarà aquesta entrada musical que estem vivint al Palau i de la mà del Malpasset. Els berbers és una altra d'eixes marxes que també t'indica la fila que està a punt d'entrar al pla. A Cocentaina, totes les filaes tenim l'orgull de tindre música pròpia. Pas dobles i marxes que, tancant els ulls, ens duen la imatge d'aquells que estan desfilant. Els berbers va obtindre el segon premi en el primer concurs de música festera de Villena. Aquest premi la va consagrar com a repertori obligat a totes les bandes de música a causa de la seva demanda. La seva partitura presenta l'estructura clàssica, amb la subtilesa i elegància per a que el formador es lluïsca i aconseguisca, gràcies al esforç de la música, arrencar el sonor aplaudiment del públic. Francisco Valor ha fet l'adaptació per a dolçaina, metal i percussió. Encarem l'entrada al pla i ho fem amb els berbers Marxa Moro de José Pérez Vilaplana. Thank you.
de tot. Raro que parle jo en el concert, no he parlat mai. Primer que res, agrair-los, perquè la sensació que teníem l'any passat, en 100 persones mirant el concert, era de pura gelor. I avui tinc fe en que espero que les coses estiguin canviant. I per lo menos jo crec que ho hem disfrutat tots, públic i músics, i estem disfrutant, no? I donar les gràcies per omplir el Palau. Donar les gràcies als compositors que composen música per a dolçaina, música per a dolçaina i metall, per a poder fer aquests tipus de concerts. David, gràcies per vindre. Enrique, gràcies. José, sabem l'esforç que has fet per estar avui ací, perquè eres una persona molt, molt ocupada. I la colla i jo ens encantaria que tancares el concert tornant a dirigir Cavall de Foc. Per favor, mestre. Fins ací aquest concert que la colla de Dolçaines i Tabals Malpasset ens ha oferit. No tenim festes al carrer, però tenim la millor música
i les millors entitats que identifiquen Cocentaina i com no aconsegueixen mantindre viva la flama de la festa. Gràcies, amics, gràcies, mestre. Dir-los que demà seguirem somiant amb la festa. Ho farem amb la Societat Ateneu Musical de Cocentaina, que dimecres comença la novena en llaor del nostre patró Sant Hipòlit a les 9:15 a l'església de Santa Maria i que el dijous, dia 5 d'agost, tancarem la trilogia de concerts a si mateix amb la Unió Musical Contestana. Els esperem en tot, perquè ens agrada la festa, tenim devoció i ens agrada la música. Molt bona nit, gràcies per acompanyar-nos, visca Sant Hipòlit i visca la festa!